Jo també volia que fessin alguna reflexió sobre aquesta qüestió de la prepotència, no? Ha sortit com en molts missatges dels que rebem, doncs, que els Mossos actuen amb prepotència. No sé si això es pot mesurar, eh? Bé, segur que hi ha determinades actituds en sectors minoritaris que poden ser prepotents, però jo crec que normalment, si això fos així, l'índex de la valoració de notable que treuen els Mossos no sortiria, eh? Jo crec que el fet que la gent valori amb un 7 l'actuació dels Mossos vol dir que no és prepotència. I, a més, perquè, com he dit abans, una línia fonamental d'actuació és la proximitat. És a dir, que a Terres de l'Ebre o a Tarragona, però també a Lleida o a Girona o a Barcelona, els Mossos vagin als casals d'avis explicant a les persones grans, quan cobren el dia la seva pensió, què han de fer perquè no els hi robin. Quan van a l'institut, explicar exactament com fer front a possibles utilitzacions de determinats estupefaents. Quan tenim un problema de violència masclista, és a dir, que el fet de que una part importantíssima de l'activitat dels Mossos sigui d'atenció, de proximitat, de cura de les persones, fa que no, aquí no hi cap la prepotència. Permeti'm una cosa en el tema, que han dit que hi hagués moltes preguntes. Sí, sobre la invalidesa, perdre la plaça. Sí, sí, sí. Aquí el problema, el que en diem, que de la segona activitat, que passen persones que fan funcions policials, que tenen una determinada edat o tenen determinats problemes físics i psicològics. Dic que és un tema que s'arrossegava des de feia molt temps, però el mes de juny-juliol hem arribat a un acord amb tots els sindicats, absolutament amb tots, per regular això. Vol dir, d'alguna manera, que a partir dels 57 anys o persones que tinguin, en definitiva, un problema físic o psicològic, faran altres funcions que no seran policials, cobrant exactament el mateix tipus de sou. Això en aquests moments està pendent amb un tràmit a la Comissió Jurídica Assessora i estic segur que en 15 dies o 3 setmanes el govern aprovarà el decret i donarà resposta a una vella reivindicació justa dels Mossos, que no tenien aquesta possibilitat de segona activitat i que sí que la té la Policia Nacional o la Guàrdia Civil amb unes altres condicions. Jo volia treure una mica també al debat la qüestió de les imatges famoses de la comissaria de les Corts, aquelles imatges que van sortir a la llum i que bé, van estar valorades de diferent manera. Doncs, en alguns casos, doncs, com que era positiu, doncs, que es fes aquest seguiment i que, per tant, doncs, es veigués que l'opinió pública pogués saber què passava, però a l'altra banda també que s'havia fet publicitat un cas aïllat i que havia fet mal a la imatge dels Mossos. Jo crec que hi va haver un excés de visualització d'aquelles imatges que, com vaig dir en aquells moments, mai les va passar a la conselleria. I, per tant, es va poder donar una imatge de que allò passava contínuament, cosa que no és així. Pensi vostè que de les denúncies que es produeixen en contra dels Mossos i que van a judici, només el 2% són sentències desfavorables dels Mossos. I que en el cas de les Corts, per exemple, des de la instal·lació de les càmeres, no hi ha hagut una sola denúncia. És a dir, les càmeres donen garantia al mosso, perquè el delinqüent sap que no pot denunciar, fer una denúncia falsa, i és una garantia també pels detinguts en aquells casos minoritaris que es puguin produir maltractaments. Per tant, crec que això és positiu, que en aquests moments, en el darrer any, no s'hagi produït cap mena de denúncia, insisteixo, com a garantia dels Mossos en primer lloc i com a garantia de les persones detingudes. Què pensa vostè? Doncs la meva experiència com a jutgessa d'instrucció m'he trobat de tot, i efectivament hi ha vegades que instruint un cas, en aquest cas era Tarragona, era la Guàrdia Civil, i després de fer la investigació veure que efectivament allò era una denúncia absolutament infundada. Per tant, crec que... Però és com a les gravacions, a vegades amb una conversa directa que va molt bé que la gent gravi, perquè és una manera d'acreditar què és el que passa. I en aquest cas, tenir les càmeres posades d'una, com diu el conseller, estic totalment d'acord, seguretat i garantia a tothom, perquè els primers interessats en que no tenir elements al seu cos que quan els hi donen aquesta parcel·la de poder, perquè la policia, doncs, com a jutges, com molts funcionaris públics, tenen espais de poder. I la gran majoria, afortunadament, els exerceix d'una manera correcta i respectuosa. Però a tots els cossos, a tots, hi ha gent que això no ho fa i que destrossa la imatge de la resta dels que integren aquell col·lectiu. Per tant, no ens hem, i ara parlo també del meu, no ens hem de posar nerviosos quan de tant en tant el sistema és capaç de detectar i apartar a les persones que no ho fan prou bé. Això ens hauria de deixar tots tranquils, perquè si mai no surt res, el més probable és que s'estigui amagant. I si s'està amagant i no s'estan prenent mesures, aleshores sí que tenim un problema tots.
No sé si vostès van fer algun comentari sobre aquesta qüestió. En qualsevol cas, ja per anar acabant, m'agradaria que parléssim una mica de futur, de quins, o sigui, un cop arribi aquest 1 de novembre, per tant, haurem culminat tot un procés de desplegament, i a partir d'ara, què? Quins són els pròxims passos a fer? Sí, permetin que abans digui que vull llançar un missatge claríssim, que Catalunya és un país raonablement segur. És a dir, que no estem en un país on, malgrat els problemes de, segur que es produeixen, i evidentment els delictes que hi ha i les faltes que hi ha, estem en un país raonablement segur, que això no vol dir que jo estigui cofoi del nivell de delictes que hi ha, que l'hem de disminuir, és a dir, hem de fer possible de disminució de delictes, però estem en un país raonablement segur. Segona, que a l'1 de novembre, com s'ha dit abans, que tenim una fita, deia el senyor Sallarès, de somni, no?, la policia de Catalunya, els Mossos d'Esquadra desplegats a tot el territori de Catalunya com a policia integral. I tercera, que necessitem consolidar i reforçar més, fonamentalment amb dos aspectes, no? O amb tres aspectes. Un, la continuïtat i l'aprofundiment d'aquesta concepció de policia de proximitat, aquesta concepció de relació amb la societat, de prevenció, de participació. En segon lloc, els temes del crim, de la nova delinqüència. No hi ningú se li escapa que la globalització i el fet de que no existeixin fronteres possibilita això. I això vol dir que també en els operatius dels Mossos d'Esquadra es donen i es busquen respostes als temes nous. M'he quedat gratament sorprès. Recordin vostès que l'estiu del 2006 vam tenir els robatoris silenciosos, que va ser, bueno, terrible. Bueno, doncs s'han muntat uns operatius i ho hem disminuït molt. I en tercer lloc, hem d'estar sempre molt amatents a un dels grans perills que tenim nosaltres, que té Espanya, que té Unió Europea, que és el terrorisme. No? I per tant, la lluita contra el terrorisme ha de ser un objectiu fonamental de la política de seguretat. Mm-hmm. Com veuen vostès aquest futur immediat dels Mossos un cop es convidi? Jo, el primer? Sí. Bé, jo crec que ara ve un altre somni, no? Vull dir, un altre somni, ja que anem parlant de somnis, i com que ara el que diré pues, semblarà que és molt difícil, doncs també era molt difícil fa 25 anys, no? Era de dir, jo penso que aquests dies, doncs, i tot i el respecte que sento per aquesta persona, hi ha hagut una cosa que m'ha preocupat. A Catalunya teníem un delegat del govern, el senyor Joan Rangel, que estava fent les coses molt fàcils, que la cosa doncs, ha funcionat, la interlocució ha funcionat, i realment funcionava. Però clar, pren possessió un senyor, que es diu senyor Ortega, com a cap superior de policia, i d'alguna manera, jo m'imagino que potser amb un exemple poc afortunat, doncs ens diu, ara arriba l'FBI. No? Vull dir, esclar, si arriba l'FBI, això no és el que havíem dit. Vull dir, perquè jo crec que tots plegats, totes les policies, han de tenir una cosa que és molt important, que és sentit el ridícul. És a dir, avui comparar doncs, la policia espanyola doncs, amb una policia que actua sobre 50 estats, amb centenars de milers d'agents, etc., i que actua amb tota la força que representa l'FBI, doncs no és això. El que jo li diria a aquest senyor, i diria als televidents, que la policia catalana és petita. Evidentment que és petita. La d'Andorra també. La d'Itàlia també. La de França també. L'espanyola també. I que els reptes que representen en el futur és que es plantegi seriosament, que per sobre la policia catalana, és clar que n'hi ha d'haver una coordinació amb la policia espanyola, que és la que tenim més a prop, però hi ha d'haver...